Hola, amants de l'art. En aquest vídeo anem a utilitzar l'art com a forma de recerca en arqueologia i en textualitats. Ens interessa esbrinar si Yahvé tenia una esposa, és a dir, el component femení de la divinitat. Sempre s'ha cregut que el Yahvé de jueus, musulmans i cristians era el déu cèlibe i únic de les religions antigues sense cap companya femenina. No obstant, l'arqueologia, els nous estudis bíblics, l'epigrafia i objectes artístics han recuperat la importància que en els orígens de les religions abrahàmiques va tenir la deessa Asherà, venerada com l'esposa de Déu. Des d'almenys el segle XIII abans de la nostra era fins a la reforma religiosa de Josies al segle VI abans de la nostra era, es va simultaniejar el culte del Déu Pare amb la deessa Mare. Hi ha fins i tot qui perllonga aquest politeisme semita primigeni fins al segle II abans de la nostra era, a l'època dels Macabeus. A la majoria de les cultures antigues, el concepte genèric de Déu Creador responia al binomi Pare-Mare. D'una banda, el Déu Pare, arquetip del Sol, donador de la llavor. De l'altra, la deessa Mare, la terra faràs on la llavor germina. Es tractava de la dualitat per a la concepció vital, cosa que va permetre un concepte més equilibrat de la vida, com passa, per exemple, en l'hinduisme amb Shiva i Parvati, o amb Vishnu i Lakshmi, amb Amon i la seva dona Mut a Egipte, Marduk i Sarpanitu a Sumèria, Zeus i Hera a Grècia o Júpiter i Juno a Roma. Avui es coneix que el culte a Asherà va tenir una important implantació a Israel i és citada fins a 40 vegades a l'Antic Testament. Se sap que sota el regnat dels reis Asà, Acab, Joahaz, Acaz i Oixea, el culte a Asherà seguia àmpliament implantat a Samària. Fins i tot el profeta Elies, fervorós defensor del Yahvé únic, va convocar a la muntanya Carmel 450 profetes del déu Baal i 400 més de la deessa Asherà per demostrar-los el poder de Yahvé. Així que Acab va veure Elies li digué, llegim a la Bíblia, «Ets ben bé el pertorbador d'Israel». Ell respongué, «No sóc jo el pertorbador d'Israel, sinó tu i la casa del teu pare per haver abandonat el manament de Yahvé i haver seguit els Baals. Però ara aplega tot Israel vora meu a la muntanya del Carmel, juntament amb els 450 profetes de Baal i els 400 profetes d'Astarté que viuen de la manutenció de Jezabel». Aquell episodi va concloure en una matança i Elies va degollar tots els profetes de Baal, però, per alguna raó, va respectar els d'Asherà, permetent la continuïtat del culte a la deessa. Llegim a la Bíblia. Tot el poble, en veure-ho, es van prosternar de cara a terra i digueren «Yahvé és Déu, Yahvé és Déu». Elles els va dir «Agafeu els profetes de Baal, que no se n'escapi ni un», i els van agafar. Elies els feu baixar al torrent de Quisson i allí els va degollar. Es creu que el rei Ezequies, del segle 8-7 abans de la nostra era, va ser el primer a ordenar la destrucció dels santuaris d'altres déus aliens a Yahvé, inclosos els d'Asherà. Llegim. L'any tercer d'Osees, fill d'Ahià, rei d'Israel, regnà Ezequies, fill d'Acàs, rei de Judà. Tenia 25 anys quan fou rei i regnà 29 anys a Jerusalem. La seva mare es deia Abi i era filla de Zacaries. Feu el bé que els ulls de Yahvé aproven com ho havia fet el seu pare David. Va suprimir els llocs alts, va trinxar les esteles, destruir troncs sagrats i trossejar la serp d'Aram que Moisès havia fet, ja que fins a aquell temps els israelites li cremaven encens. L'anomenaven Nohestan, i en va proveir el culte,
però el seu fill Manassès, quan el va substituir al tron, va restaurar la seva adoració i va tornar a col·locar la deessa al temple de Jerusalem. Llegim. Reconstruir els llocs alts que el seu pare Ezequies havia destruït. Va dedicar altars a Baal i plantar un tronc sagrat com ho havia fet Acab, rei d'Israel. Es prosternava davant tota l'estelada i l'adorava. Va construir altars al temple de Yahvé, quan Yahvé havia dit «Donaré el meu nom a Jerusalem». Va dedicar altars a tota l'estelada als dos atris del temple de Yahvé. Feu passar el seu fill pel foc, es donà a l'observació dels núvols i d'altres presagis, practicar la nigromància i altres arts d'endevinar. Feia de moltes maneres el mal que ofèn els ulls de Yahvé i que provoca la seva indignació. Posar al temple l'ídol del tronc sagrat que hi havia fet quan Yahvé havia dit a David i al seu fill Salomó: «Donaré per sempre el meu nom a aquest temple i a Jerusalem, que he escollit d'entre totes les tribus d'Israel». Seria la reforma religiosa del rei Josies, l'any 622 abans de la nostra era, la que acabaria definitivament amb el politeisme semita, per tal d'unir políticament el país al voltant d'un déu únic. Mai més seria nomenada Asherah a la Bíblia. A la Bíblia hi trobem citada Asherah com? Asherah, llegim, no plantis cap arbre ni cap tronc sagrat al costat de l'altar que construiràs per a Yahvé, el teu Déu. També com Asherot, plural d'Asherah, llegim, va devastar tots els seus llocs alts, va arrenar els seus boscos sagrats. Se li havia encomanat de fer desaparèixer tots els déus de la terra per tal que tots els pobles adoressin únicament Nabucodonosor i totes les seves llengües i races l'invoquessin com a déu. També la trobem amb el nom de Asherim, llegim. Enderrocareu els seus altars, esbocinareu les seves esteles i tallareu els seus troncs sagrats. També com Asherehem, llegim. Yahvé assotarà Israel i s'agitarà com s'agita un canyissar vora l'aigua. Arrencarà Israel d'aquell bon país que va donar als seus pares i els dispersarà enllà de l'Eufrat perquè s'han fet troncs sagrats que irriten Yahvé. I finalment també com Ashereika. Llegim, suprimiré d'enmig teu les teves estàtues i les teves esteles i no et podràs prosternar més davant l'obra de les teves mans. Arrencaré d'enmig teu els teus troncs sagrats i destruiré els teus protectors. El llibre de Jeremies, escrit cap al 628 abans de la nostra era, possiblement es refereix a Asherah quan utilitza el títol Reina del Cel. Llegim. I tu no intercedeixis per aquest poble i no elevis a favor d'ell cap súplica ni pregària ni insisteixis davant meu perquè no t'escoltaré. Què no veus que estan fent a les ciutats de Judà i pels carrers de Jerusalem? Els fills arrepleguen la llenya, els pares encenen el foc i les dones pasten la farina per fer coques per a la Reina del Cel i per aportar ofrenes als déus estrangers a fi d'ofendre'm a mi. És a mi a qui ofenen, diu el Senyor. No és a ells mateixos per a vergonya seva? Per tant, el Senyor Etern ha dit això. Mireu, la meva còlera i el meu furor s'abocaran sobre aquest lloc, sobre els homes i els animals, sobre els arbres dels camps i els fruits de la terra. Cremaran i no s'apagaran. Llavors, tots els homes que sabien que les seves dones cremaven encens als déus estrangers i totes les dones que eren presents, formant una gran assemblea amb tot el poble que habitava el país d'Egipte, a Patros, van respondre a Jeremies: «Sobre això que ens has dit en nom del Senyor, no en volem saber res. Al contrari, estem disposats a complir exactament la promesa que hem fet d'oferir encens a la Reina del Cel i de vessar-li libacions, com hem vingut fent nosaltres, els nostres avantpassats, els nostres reis
i els nostres dignataris a les ciutats de Judà i a les places de Jerusalem. Aleshores, teníem abundància d'aliments i érem feliços, i no veiem malaurança. Però, des que hem deixat d'oferir encens a la reina del cel i de vessar-li libacions, ens ha mancat de tot i som víctimes de l'espasa i de la fam. I si nosaltres, les dones, oferim encens i vessem libacions a la reina del cel, per ventura ha estat sense el consentiment dels nostres marits que li hem preparat coques amb la seva imatge i li hem vessat libacions? Qui és aquesta reina del cel a la que ofereixen encens i libacions? I per què Yahvé hi està en contra? Tant les evidències arqueològiques com els textos bíblics documenten tensions entre grups que se sentien a gust amb l'adoració de Yahvé al costat de deïtats locals com ara Asherà i Baal, i aquells que insistien en el culte només a Yahvé durant el període monàrquic. No és el monoteisme un reflex del poder monàrquic? Com si no un rei podria legitimar el seu poder si existissin molts déus en pla d'igualtat? No és amb el sorgiment de l'estat centralitzat que comença la lluita contra el politeisme? La font deuteronòmica evidencia l'existència d'un fort grup monoteista durant el regnat de Josies, finals del segle VII abans de la nostra era. El Deuteronomi és un llibre bíblic de l'Antic Testament i del Tanakh hebreu. S'ubica en cinquè lloc, precedit per Nombres i és, en conseqüència, l'últim text de la Torà i per als cristians del Pentateuc, les cinc caixes on es guarden els rotlles hebreus. A les Bíblies cristianes es troba abans dels llibres històrics, els primers dels quals és Josuè. El llibre va rebre el nom de Deuteronomi perquè així se'l titula en la versió grega dels 70. Deuteros nomos, és a dir, segona llei, per oposició a la primera llei rebuda per Moisès a la muntanya del Sinaí. Però els documents del registre arqueològic palesen un politeisme força estès a Israel durant el període monàrquic. L'evidència arqueològica mostra que Asherà funcionava com una deessa i consort de Yahvé en la religió popular israelita del període monàrquic. Perquè una cosa és la religió oficial, religió de l'estat o religió del llibre, de l'elit, i una altra és la religió popular de les masses. Una cosa és la religió oficial i una altra la personal i familiar. La idolatria del poble de Judà no era, doncs, una desviació del seu monoteisme, sinó la forma de politeisme que durant segles havia practicat. Els textos de la Bíblia hebrea, amb les 40 referències a Asherà, deriven del deuteronomisme, de la defensa del monoteisme, i sempre en un context hostil, en la imposició d'un únic déu i en contra del culte a Asherà i a altres deïtats. L'anuig de Yahvé reclama que siguin suprimits els llocs alts, trencades les estàtues, destruïdes les imatges d'Asherà a cops de martell, tallats els troncs sagrats. A més dels autors de l'Èxode, Deuteronomi, Reis i Jutges, els profetes Isaïes, Jeremies i Miquees també varen condemnar el culte d'Asherà i varen defensar el culte a Yahvé, l'únic Déu veritable. Llegim. El pecat de Judà és escrit amb un punxó de ferro, amb una punta de diamant és gravat en la tauleta del seu cor i en els corns dels seus altars, a fi que els seus fills es recordin dels seus altars i dels seus llocs sagrats prop dels arbres frondosos dalt dels turons, a la meva muntanya i en els camps. La teva fortuna i totes les teves reserves i els teus llocs alts els abandonaré al pillatge a causa del teu pecat en tot el teu territori. T'hauràs de desprendre de l'heretat que jo et vaig donar i et faré esclau dels teus enemics
en una terra que no coneixes, perquè heu encès en mi el foc de la meva còlera i cremarà per sempre. Arrabassaré igualment del mig teu les columnes sagrades i destruiré les teves proteccions. La Bíblia hebrea utilitza Asherah en dos sentits, com a objecte de culte o com a nom diví. Com a objecte de culte, l'Asherah pot ser feta, talada, cremada i plantada. Llegim, no plantis cap arbre ni cap Asherah, la traducció de la Bíblia de Montserrat diu tronc sagrat, al costat de l'altar que construiràs per a Yahvé, el teu Déu, ni hi erigiràs tampoc cap estàtua d'aquestes que Yahvé, el teu Déu, detesta. En altres textos, Asherah és clarament una deessa. Llegim. Llavors, el rei va ordenar als grans sacerdots Alquies i als sacerdots suplents i als guardians de la porta que traguessin del temple del Senyor tots els objectes dedicats al culte de Baal, d'Asherah i de tota l'estelada, i els van cremar fora de Jerusalem als camps de Cedró i dugué les cendres a Bet-el. Va suprimir els sacerdots pagans que els reis de Judà havien instituït i que oferien encens als llocs alts, a les ciutats de Judà i als voltants de Jerusalem, i els qui oferien perfums a Baal, al sol i a la lluna, als signes del zodíac i a tota l'estelada. Va treure la imatge d'Asherah, tronc sagrat, del temple del Senyor cap als afores de Jerusalem, al torrent de Cedró, i allà la va cremar, la va reduir a pols i llançar les cendres a la fossa comuna. També van derrocar les cases de prostitució sagrada que hi havia dins el temple del Senyor, on les dones teixien ornaments per a Asherah. Figuretes identificades com a Asherah són sorprenentment comunes en els registres arqueològics, el que indica la popularitat del seu culte des dels primers temps de l'exili babilònic. Més escasses són les inscripcions que uneixen Yahvé i Asherah. El culte a Asherah té uns 4.000 anys d'antiguitat. Ella fou la deessa adorada pel rei Salomó. Segons alguns autors, el llibre Càntic dels Càntics podria ser un ritual dedicat a la deessa Asherah. Com s'ha vist, la paraula Asherah també es va referir a un pal o arbre sagrat que es situava prop dels santuaris en honor de la deessa mare en plural. Pels veïns dels hebreus, els fenicis, aixecar pilars de pedra significava la númenus, o presència d'una divinitat, i els pilars de fusta eren anomenats Asherah. La Bíblia diu que el seu culte havia estat practicat dins del temple de Jerusalem, on hi havia objectes de culte d'Asherah i que foren, com acabem de veure, destruïts cap al segle VII abans de la nostra era pel rei Josies. Asherah va ser venerada a l'antic Israel com la consort del déu El, i a Judà era també venerada com a deessa i esposa de Yahvé i reina del cel. En el cas del judaïsme, Yahvé va evolucionar d'un simple déu consort d'aquesta deessa, passant per adoptar el paper de déu nacional i, finalment, ser venerat com a déu únic. La classe política dominant, influenciada pels perses, va rebutjar la resta de divinitats i va convertir els hebreus a una nova religió monoteïsta. El monoteïsme a la Bíblia és un fenomen artificial, el producte de l'elit, els partits nacionalistes que van escriure i van editar la Bíblia hebrea durant l'exili babilònic, com a resposta al trauma de la conquesta i, posteriorment, executada a la seva terra natal durant els primers anys del període persa. Tanmateix, la religió popular i el paper de la deessa no van desaparèixer sota el jahvisme monoteïsta oficial, sinó que va passar a la clandestinitat per trobar un lloc en la màgia i en el misticisme del judaïsme posterior. Ens podem, doncs, preguntar, tenia Yahvé una esposa?
La hipòtesi de partida és que podria existir una connexió arrelada en la Bíblia hebrea entre la figura femenina Asherà, el jardí de l'Edèn, l'arbre de la vida i la menorà, és a dir, el canelobre de set braços del ritual jueu. Asherà sembla representar el concepte de vida, la seva renovació cíclica en la naturalesa i, per tant, una mena de símbol de la vida eterna. Cal subratllar que aquesta figura divina femenina s'ha associat sempre amb els arbres. La Bíblia dels 70 va traduir la paraula Asherà al grec com a bosc o boscos i, ocasionalment, per arbres. La Bíblia israelita grega, comunament anomenada Bíblia Septuaginta o dels 70, és la més representativa entre les col·leccions de textos religiosos sagrats jueus i israelites. Traduïda de textos hebreus i arameus, bastant més antics que les posteriors sèries d'edicions, representa una síntesi en la qual se subratlla el monoteisme jueu i israelita, així com el caràcter universalista de la seva ètica. La Vulgata va traduir Asherà com Lucus o Nemus, bosc. Es va perdre, doncs, el nom d'Asherà i el seu coneixement durant segles. La Vulgata és la versió llatina de la Bíblia adoptada a principis del segle VI i oficialitzada pel Concili de Trento. Fou el resultat, principalment, de Sant Jeroni, comissionat pel papa Damas I, el 382, per fer una revisió de les traduccions llatines antigues. L'Antic Testament de la Vulgata és la primera versió llatina que es traduïa directament del Tanakh hebreu, en comptes de la Septuaginta grega. Del Nou Testament, originalment en grec, només es revisà els evangelis. La Vulgata esdevingué la versió llatina definitiva i oficial de l'Església Catòlica Romana. Arran d'aquesta traducció, hom pot establir la possibilitat que un arbre especial, l'arbre de la vida, podria actuar com un senyal de la presència d'aquest ésser femení diví. Llegim en el Gènesi. Llavors, el Senyor Déu va modelar l'home en pols de la terra. Li va infondre l'alè de vida i l'home es convertí en un ésser viu. Després, el Senyor Déu plantà un jardí a l'Edèn, a la regió d'Orient, i va posar-hi l'home que havia modelat. El Senyor Déu va fer néixer de la terra fèrtil tota mena d'arbres que fan goig de veure i donen fruits saborosos. Al mig del jardí hi feu néixer l'arbre de la vida i l'arbre del coneixement del bé i del mal. El Senyor Déu va prendre l'home i el va posar al jardí de l'Edèn perquè el conreés i el guardés, i li va donar aquest manament: pots menjar dels fruits de tots els arbres del jardí, però no mengis del fruit de l'arbre del coneixement del bé i del mal, perquè el dia que en mengis tingues per cert que moriràs. Llavors, el Senyor Déu va fer túniques de pell i va vestir l'home i la dona. Després, el Senyor Déu digué: l'home s'ha tornat com un de nosaltres, ja coneix el bé i el mal, i si ara agafa el fruit de l'arbre de la vida, el cull i en menja, viurà per sempre. Llavors, el Senyor Déu va expulsar l'home del jardí de l'Edèn perquè treballés la terra d'on havia estat tret. Un cop l'hagué expulsat, va posar a l'orient de l'Edèn els querubins amb la flama de l'espasa fulgurant per guardar el camí de l'arbre de la vida. Què o qui és aquest arbre de la vida, el fruit del qual permet viure per sempre? Però qui dona la vida eterna, qui dona la immortalitat, no és un déu o deessa? Per una banda, doncs, es prohibeix l'accés a l'arbre de la vida, però per una altra, llegim a Proverbis en relació a la saviesa: feliç el mortal que troba la saviesa, l'home que obté la intel·ligència. És l'arbre de la vida per als que s'hi arrapen i el cedre per als qui l'agafen fort. Observem el contrast entre el Gènesi i Proverbis. El Gènesi, l'arbre de la vida, és negat als humans
quan aquests havien tingut coneixement del bé i del mal. En canvi, l'escriptor de la saviesa elogia aquell qui sol·licita la saviesa femenina divina. Aquesta aparent contradicció ens porta a preguntar-nos: és la prohibició del Gènesi una expressió de la prohibició de l'adoració d'una figura de deessa que podria ser Asherà? I és el text de Proverbis una reminiscència de l'adoració popular de la dona en la deïtat? Mirem d'establir les possibles connexions entre Asherà i l'arbre de la vida. La imatge hostil de les deesses a la Bíblia hebrea, que hem vist en diferents textos bíblics, formava part d'un pla: desacreditar qualsevol culte a les deesses i considerar-los com a aliens a la religiositat popular hebrea. Per tant, existeix una dimensió femenina de la divinitat en els textos bíblics. Mirem de trobar-la. Comencem per descriure algunes característiques femenines del déu de la Bíblia hebrea. Primer, cal posar de manifest que al Gènesi la imatge de Déu és en masculí i en femení. Llegim: Déu digué: fem l'home a la nostra imatge, semblant a nosaltres, i que sotmeti els peixos, els ocells, els animals domèstics i els salvatges, i totes les cuques que s'arrosseguen per la terra. Déu creà, doncs, l'home a la seva imatge, el creà a la imatge de Déu, creà l'home i la dona. En segon lloc, ens fixarem en Asherà. Com hem dit, hi ha 40 referències a Asherà en la Bíblia hebrea, gairebé tots redactats en termes hostils i traduïts per la Bíblia de Montserrat com arbre sagrat. Llegim alguns textos. Destruïu els seus altars, demoliu les esteles, cremeu els troncs sagrats, Asherim, i trossegeu les imatges dels seus déus. Feu desaparèixer el seu nom d'aquests llocs. No plantis cap arbre ni cap tronc sagrat, Asherà, al costat de l'altar que construiràs per a Javé, el teu déu. Talla també el tronc sagrat, Asherà, que hi ha al costat, i construeix un altar a Javé, el teu déu, al capdamunt d'aquesta roca amb el fogar. Després, pren el toro gros i crema'l al holocaust damunt la llenya del tronc sagrat, Asherà, que hauràs tallat. Posa al temple l'ídol del tronc sagrat, Asherà, que havia fet quan Javé havia dit a David i al seu fill Salomó. El rei va ordenar al gran sacerdot Alquies, els sacerdots suplents i els guardians del cancell, que traguessin del santuari de Javé tots els objectes dedicats al culte de Baal, d'Astarté i de tota l'estelada. Feu treure del temple de Javé el tronc sagrat, fora de Jerusalem, al torrent del Cedró, i el cremà allí, el va moldre i el llançà a la pols a la fossa comuna. Enderrocà la casa dels dedicats a la prostitució sagrada dins del temple de Javé, on les dones teixien mantells per a Astarté. Però ara aplega tot Israel vora meu a la muntanya del Carmel, juntament amb els 450 profetes de Baal i els 400 profetes d'Astarté que viuen de la manutenció de Jezabel. L'associació d'Asherà amb arbres a la Bíblia hebrea és molt forta. Mirem alguns exemples. Llegim: Judà feia el mal que ofèn Javé, i amb els pecats que cometien l'engelosien més que no pas tots els seus pares. També ells es construïen llocs alts i plantaven esteles i troncs sagrats, Asherim, a tots els turons i sota tots els arbres frondosos. A més, els israelites cometien secretament coses no permeses contra Javé, el seu déu, i s'havien construït llocs alts a totes les seves poblacions, des de les torres de guaita fins a les ciutats fortificades. S'havien erigit esteles i troncs sagrats, Asherim, dalt dels turons i sota els grans arbres. Cremaven encens a tots els llocs alts, com les nacions que Javé havia bandejat de davant d'ells, i feien coses mal fetes que provocaven la indignació de Javé. Donaven culte als ídols,
cosa que Javé els havia prohibit de fer. Javé assotarà Israel i s'agitarà com s'agita un canyissar vora l'aigua. Arrencarà Israel d'aquest bon país que va donar als seus pares i els dispersarà enllà de l'Eufrates perquè s'han fet troncs sagrats que irriten Javé. Oferia víctimes i cremava encens als llocs alts, dalt dels turons i sota els grans arbres. Asherà, doncs, es troba sovint en relació amb els altars en llocs alts, que també poden ser els d'altres déus com Baal, i sovint s'esmenta en associació amb l'exèrcit del cel. Asherà sempre està associada amb l'adoració d'una deïtat, sigui Javé o Baal. És un objecte de culte que s'utilitza en els altars, llocs alts i columnes en el servei de deïtats, les quals inclouen Javé. Llegim a Jeremies. Perquè fa temps que has trencat el teu jou, que has romput els teus aixanguers, la tira de cuir que subjecta l'arada al jou. Has dit, no et vull servir, al contrari, sobre tot puig i sota tot arbre verd et poses com una prostituta. S'ha calculat que l'estàtua d'Asherà va estar present en el temple no menys de 236 anys, dos terços del temps que el temple de Salomó va estar a Jerusalem. Aquest culte formava part de la religió legítima aprovada i dirigida pel rei i el sacerdoci. Els que busquen Asherà la trobaran en boscos i turons i en el temple del mateix Javé. Ara la pregunta a respondre és, què hi podem trobar? Què és i qui és Asherà? És difícil definir Asherà. Ella és una cosa divina i femenina que la gent adora. Ella sembla ser de fusta. Ella és l'arbre de vida que pot ser plantat i talat, o és erigida i feta pels éssers humans. S'aixeca tant en el temple del Senyor com en l'altar de Baal. Està connectada amb columnes i en alguns textos amb el misteriós exèrcit del cel. Hi ha moltes imatges de troncs sagrats, Asherim, però n'hi ha una que és objecte de culte en el temple de Javé. Ella té 400 sacerdotesses servint-la. Ella és objecte de culte en els turons alts i sota els arbres verds. Ella és al·ludida en singular i en plural. Fa molts anys que s'està intentant trobar respostes a Asherà. Els comentaristes més antics són els rabins que van escriure la Mishnah, la llei oral, al voltant dels segles II i III. La Mishnah, repetició, és la primera compilació integral de les lleis orals jueves i el document religiós més important després de la Bíblia. La definició de la Mishnah d'una Asherà és qualsevol arbre adorat per un pagà o qualsevol arbre que és objecte de culte. El gran rabí Akiva va dir que on se vulga que es trobi una alta muntanya o un turó elevat i un arbre verd, sabem que hi ha un ídol. Els arbres, descrits pels rabins com una Asherà o part d'una Asherà, inclouen vinyes, magraners, noguers, murtes i salzes. Aquests primers legisladors neguen Asherà com a part de la religió hebrea, però la varen reconèixer com una divinitat adorada pels pagans i la van tractar com un arbre viu o part de vida d'un arbre. El seu testimoni es va fer a l'exili i sota la persecució dels romans, però encara dins de la memòria comuna d'un antic Israel que, encara que un estat tributari de Roma, va ser capaç durant molt temps d'ordenar els seus propis assumptes religiosos i contenir la memòria de la seva llarga vida religiosa. Cap estudiós seriós d'avui en dia creu que l'Asherà fos simplement un arbre viu. A finals del segle XIX i principis del segle XX, abans del gran descobriment a l'antiga Ugarit al nord de Síria, avui Ras Shamra, de material canaanita, tres perspectives principals existien sobre la identitat de l'Asherà bíblica. L'escola alemanya creia que era la deessa Astarté o el seu símbol. L'escola britànica defensava que Asherà no era el nom d'una deïtat, sinó d'un símbol sagrat, un pal de fusta, com un arbre de maig utilitzat com un objecte de culte,
símbol pot ser d'un feble ressò d'una anterior deïtat cananea. La tercera categoria és que Asherah és tant un objecte sagrat com una deessa, i aquesta perspectiva és ara l'àmpliament acceptada. Ruth Hestrin, del Museu d'Israel a Jerusalem, afirma que la deessa Asherah està representada a la Bíblia per tres de les seves manifestacions. Primera, com una imatge que representa la deessa mateixa. Segona, com un arbre verd. Tercera, com Asherim, troncs d'arbres. Ella assenyala que aquesta interpretació encaixa bé amb la declaració dels rabins de la Mishnah. L'argument principal per al reconeixement substancial d'Asherah com a deessa i per l'actual explosió d'interès pel seu estatut i funció és el descobriment de textos i material iconogràfic en els territoris de Síria, Palestina, el Sinaí i Israel. Ens centrarem en quatre descobriments principals. En el primer, Asherah pot ser reconeguda com una deessa cananea prebíblica de ple dret. En el segon i tercer, tenim representacions israelites i inscripcions que vinculen a Javé amb Asherah, mentre que en el quart, imatges d'ella la connecten fidelment amb l'arbre de la vida. Comencem pels textos de Rash Shamra. El 1929, un descobriment important es va fer al nord de Síria, uns textos que daten de l'edat de bronze del 1400 abans de la nostra era. Contenen un cicle de mites divins del poble cananeu. Per a ells, ens assabentem que el cap dels déus era El, el déu pare, i la seva consort, Atirat, la versió ugarítica de l'hebreu Asherah. Els títols d'Asherah inclouen creadora de tots els déus i mestra de l'alegria sexual. Ella també va ser anomenada com la que camina sobre la mar. Sovint s'assenyala que aquest títol es podria aplicar a una deïtat dels cananeus que vivien a la costa. Més tard, els israelites es van fer càrrec de les més altes terres de l'interior i aquest títol d'Asherah va desaparèixer. Els textos de Rash Shamra mostren Asherah com una deïtat poderosa. Aconsegueix un palau per al déu Baal quan ell és incapaç de fer-ho per si mateix. Està en conflicte amb El, que es pregunta: «Sóc un esclau que ha de fer el que ella mana?» Però, de fet, ell troba que ho ha de fer. Frank Cross la designa com l'esposa principal d'El i, com a tal, la creadora de criatures, així com la creadora dels déus. Creu que la seva funció era com la d'una deessa mare. Una perspectiva molt diferent de la posició d'Asherah en el món cananeu passa a primer pla quan ens adonem que també és tractada com Kutsu i identificada amb la deessa del mateix nom que era ben coneguda a Egipte com una deessa de l'amor en el moment de la influència fenícia o cananea. Mark Smith assenyala passatges en els textos de Rash Shamra que podrien ser relatius a l'equiparació de Kutsu amb Asherah. En ells, nuesa i fer l'amor s'infereixen. En general, s'admet que Asherah i Kutsu són deïtats idèntiques, la principal funció dels quals té a veure amb la sexualitat i la prosperitat de la terra i el poble, que provenen d'ella. Com a deessa, és una deïtat poderosa per dret propi i podem suposar que, tot i que apareix com a consort d'El, les idees d'una mena d'esposa submisa que significa caminar darrere estan més en la ment de l'analista que en el text. Un exemple de la capacitat d'intercanvi entre l'arbre i la deessa es pot suggerir a partir d'un relleu en ivori trobat a Minet el Beida en el monticle proper de Rash Shamra, que representa la deessa mare oferint espigues a dos exuberants caprins. Es tracta d'una escultura significativa, ja que sembla una variant del motiu de dos caprins que flanquegen de manera similar una palmera que es troba molt abundosament a les rodalies de Tel el Ahud a Palestina. L'escultura de Minet el Beida
suggereix que l'arbre correspon a la deessa mare i, de fet, és l'arbre de la vida. Pel que fa als jaciments de Kuntilyet Akhrut i Kirbet el Kom, la segona i la tercera de les categories que han convençut a molts experts a considerar la xerà bíblica com una deessa per dret propi, consisteixen en textos i imatges de santuaris. L'arqueòleg Zeev Meshel va divulgar el 1979 que havia descobert un refugi de pedra a Kuntilyet Akhrut al Sinaí, possiblement utilitzat pels viatgers que creuaven les rutes del país. Conté dibuixos i inscripcions, tant en les parets com en pithoi, flascons d'emmagatzematge. Mostren una dona asseguda en un tron tocant un instrument musical, representacions d'una vaca i el seu vedell i nombroses altres figures, algunes en processó. En la seva comunicació sobre els seus resultats es preguntava: Javé va tenir una consort? Aquesta cridanera pregunta es basava en tres inscripcions que es llegeixi com una mena de benedicció. Es diu: parli amb Jehale i Joassa i us beneeixo davant de Javé, de Samària i la seva Asherà. Parla amb Arhau, veig el meu senyor, estàs bé? Jo et beneeixo davant de Javé, de Teman i la seva Asherà. Ell beneeixi i et protegeixi i amb el meu Ell beneeixi i et protegeixi i amb el meu senyor estigui. Davant de Javé, de Teman i la seva Asherà. Tot el que li demano a algú li va concedir. I el senyor dona la seva intenció. Els textos es refereixen a diversos llocs del culte de Javé. El significat de la frase la seva Asherà va desencadenar un acalorat debat sobre si Javé tenia una deïtat com a parella femenina o què s'entenia en aquest cas per Asherà, però encara no hi ha consens sobre una traducció de Asherat. Una inscripció similar es troba a Kirbet el Kom, que data de la segona meitat del segle VIII, poc després de les inscripcions de Kuntilyet Akhrut. Judith Hailey ha examinat aquest text i suggereix la lectura: beneït sigui Uriahu per Javé, perquè dels seus enemics, per la seva Asherà, el va salvar. El fet que Asherà pugui haver estat personificada i adorada en realitat a l'antic Israel com la consort de Javé ha estat constantment minimitzat. Per contra, els descobriments arqueològics que ofereixen els textos i les representacions pictòriques identifiquen clarament Asherà com a consort de Javé. Amb seguretat, es pot afirmar que la figura divina de Javé està associada amb un objecte de culte o amb un personatge diví i femení. La identificació positiva d'Asherà com una deessa hebrea, si més no en alguns cercles a l'antic Israel, s'intensifica amb aquestes troballes. La quarta part dels indicis arqueològics sobre la naturalesa d'Asherà la trobem en una ceràmica descoberta a Tel Taanach a Israel, identificada com un objecte utilitzat en rituals de culte. Està datada al segle X abans de la nostra era i és notable pel nombre i temes de les escenes que la decoren. En el registre més baix està representada una dona nua, toscament modelada, flanquejada per dos lleons drets. El segon registre té una obertura al centre, flanquejat per dues esfinxs amb cos de lleó, ales d'ocells i un cap femení. Dues protuberàncies rodones es veuen entre les cames. Les cares s'assemblen a la de la dona nua. Un arbre sagrat està representat en el centre del tercer registre, compost per un gran tronc central del qual brollen simètricament tres parelles de branques que formen bucles. Dues cabres dretes sobre les seves potes del darrere en una antitètica posició i flanquejant aquest grup dues lleones gairebé idèntiques a les del registre més baix.
Observem, sobretot, la forma de l'arbre sagrat i el nombre de branques. Veurem que el tronc més les branques sumen 7, una possible relació amb la menorà o canelobre de 7 braços. Dos dels registres mostren a Asherah una vegada com una dona nua i una altra representada pel seu símbol, l'arbre. El fet que les lleones en els registres són gairebé idèntiques en forma i posició indica que pertanyen a la mateixa deïtat. Representacions d'una deessa nua flanquejada per lleons i agafant serps i flors de lotus són àmpliament conegudes en el Pròxim Orient Antic. En particular, les descobertes a Ugarit i Minet el Beida mostren temes similars, així com les de Kutxu a Egipte. La sola evidència iconogràfica només pot suggerir una identificació entre la deessa Asherah Kutxu i l'arbre sagrat, però el suport a aquesta identificació és considerable quan es posa en relació amb el material textual. Llegim a Oseas on el profeta fa dir a Javé: que torni a ser com un jardí i que llevi fruit com el cep, primeries com l'arbre fruiter, que se li dona ja dels ídols. Jo sóc la seva Anat i la seva Asherah. Jo sóc com el xiprer verd. És de mi que procedeix el seu fruit. La comparació de Javé amb un arbre, únic en la Bíblia hebrea i juxtaposada amb la condemna de la idolatria, ha suggerit a molts investigadors que Oseas està polemitzant contra la idolatria associada amb el simbolisme de l'arbre canaanita. Podria ser una polèmica contra Asherah? Diversos estudiosos han cregut que sí. Les implicacions d'aquest suggeriment són de gran abast i s'estenen fins al Jardí de l'Edèn. La narració ens diu que l'arbre prohibit era el del coneixement del bé i del mal, però quan els humans varen menjar del seu fruit, se'ls va negar llavors l'accés a l'arbre de la vida. Tanmateix, no havia estat prohibit inicialment. Llegim el Gènesi. Llavors, Javé Déu digué: l'home s'ha fet com un de nosaltres pel coneixement del bé i del mal. Si la seva mà pren també de l'arbre de la vida i en menja, viurà per sempre. És el moment, doncs, de relacionar Asherah amb l'arbre de la vida. La idea de l'arbre de la vida és un concepte que posseixen molts pobles de cultures diferents. És el cas d'Yggdrasil, el gran arbre que és l'eix escandinau del món i que uneix l'inframón, la terra mitjana i la terra celestial dels déus. En la mitologia escandinava, l'Yggdrasil és un freixe perenne que les seves arrels i branques mantenen units els diferents mons. De la seva arrel raja la font que omple el pou del coneixement. Embrolla, mel i acull una àguila que entre els seus ulls té un falcó, un esquirol i 4 cèrvols. O l'arbre còsmic Bodhi, en què Buda va obtenir la il·luminació. A través de diferents cultures i èpoques, l'arbre de la vida ha estat un símbol tant d'aquest món com del diví. Representa el tema del renaixement, juntament amb la unió dels oposats. En una ocasió, el gran arbre es diu que va tremolar provocant la destrucció dels déus i del món. Tanmateix, amagava dins del seu tronc les llavors de la renovació del món en forma d'un home i una dona, de la unió dels quals sorgiria una nova raça que tornaria a poblar el món. Dona i arbre encarnen aquesta gran mare terra perquè tots dos són manifestacions visibles de la seva fecunditat. No hi ha dubte de l'associació entre els arbres sagrats, la fertilitat i la dimensió femenina del que és diví. Tots estan involucrats en la continuació i la criança de la vida en aquest món i de vegades en el següent. La fertilitat, en el sentit de la continuïtat i el manteniment de la terra i de les persones, se celebra sexualment a l'ombra de l'arbre o del bosc. Això ha estat practicat en moltes cultures, entre elles pel poble d'Israel, com sabem pels textos bíblics. Allí, com en altres llocs, el poder de donar la vida i per mantenir-la
està associat no només amb l'arbre de la vida, sinó molt sovint és un dels atributs de la divinitat femenina. No és una exageració indicar que el caràcter sagrat de la vegetació i els arbres ha estat un tema recurrent i integral en un ampli ventall de cultures que abasten la major part del món i la majoria de les èpoques de la història de la humanitat. La qualitat sagrada dels arbres rau en el fet de la seva forma d'encarnació del principi de la vida. A més, la divinitat revelada en l'arbre és també la font de l'esperança en la vida després de la mort. Per tant, el motiu teofànic de l'arbre sagrat es barreja íntimament amb el concepte de la vida eterna. L'arbre de la vida, en el sentit de la vida immortal, esdevé un aspecte inseparable del principi de regeneració contingut dins de la vida vegetal. Aquí tenim clarament exposada la relació entre l'arbre que ens dona el fruit de la nostra vida i la seva relació amb la divinitat i amb la vida eterna. Per què, precisament, era un jardí on Javé va posar els nostres primers pares? Perquè allà hi tenien tot el que necessitaven per menjar. El primer significat, doncs, de l'arbre de la vida és que realment ens manté vius. Llegim en el Salm 1:3. Feliç l'home que no es guia pels consells dels injustos, ni va pels camins dels pecadors, ni s'asseu al cercle burleta dels descreguts. Estima de cor la llei de Javé, la repassa meditant-la dia i nit. Serà com un arbre arrelat vora l'aigua que fa fruit quan n'és el temps, i el seu fullatge mai no es marceix. Du a bon terme tot allò que emprèn. Qui cerca la saviesa és com un arbre, alhora temporal i etern. El seu fruit porta abundància a aquest món, però les seves qualitats inaccessibles el duen a la vida eterna. Podem observar també la possible connexió entre els mots vida i Eva. Eva, de l'hebreu Havà, que es pot traduir per viure, vida o font de vida. En àrab, Hayà, per a viure. La paraula vida és Hay. Pot Eva, anomenada la mare de tots els vivents, ser identificada com l'arbre de la vida? Els escriptors bíblics han viscut envoltats d'evidències de rituals de fertilitat sagrada en els turons i sota tot arbre frondós en honor a la deessa Asherà. La possible identificació d'Eva amb Asherà podria explicar l'hostilitat mostrada cap a ella i la maledicció que pesa sobre la sexualitat i la reproducció. Aquesta identificació d'Eva amb Asherà i amb l'arbre de la vida està al bell mig dels debats plantejats per la troballa de nous textos i fonts iconogràfiques. D'aquesta manera, l'antiga herència monoteïsta del sistema religiós que esdevingué el judaïsme tradicional, on sempre la divinitat està expressada amb gènere masculí, s'enfronta a l'evidència actual arqueològica i textual. Això suggereix que una deessa o deesses no eren adorades com a part d'un residu de cultes forans, sinó per dret propi en la religió hebrea. Estaria associada amb tot el que s'entén per vida i simbolitzada per l'arbre de la vida. Una deïtat que era la font, no només dels aliments, la sexualitat, la reproducció, en un nivell mundà, sinó també la saviesa i possiblement la promesa de vida immortal. Els alts turons, els arbres verds i les arbredes, on era adorada, eren expressions de si mateixa. Parts dels arbres es van convertir en imatges d'ella o convertits en pals al seu honor. Els tradicionalistes encara podrien argumentar que totes aquestes formes de culte eren alienes a la religió hebrea i per això es podien considerar paganes. Però les evidències actuals van en direcció contrària. Això es veu reforçat pel concepte de l'arbre de la vida que ha estat part del judaïsme normatiu des de fa un mil·lenni i mig, però amagat a molts seguidors del judaïsme. En referim
a la Càbala, un dels principals corrents de la mística jueva. La Càbala és el sistema místic practicat fins fa poc només per una elit d'uns pocs que han de ser homes, casats i de més de 40 anys d'edat. Es manté en secret a tots els altres, especialment a les dones. Mentre que la Càbala era practicada pels homes en les sinagogues lluny de la llar domèstica, hi ha a casa seva, presidida per la dona, un poderós símbol d'aquest mateix arbre de la vida que era el cor del seu estudi. Aquesta és la menorà. Llegim. Faràs també un lampadari d'or pur. El faràs amartellat, amb el peu i la canya. Copes, calzes i pètals formaran amb ell una sola peça. Dels seus costats sortiran sis braços, tres braços per l'un cantó i tres per l'altre. El primer braç tindrà tres calzes en forma de flor d'ametller, amb pom i flor. Igualment, el segon braç tindrà tres calzes en forma de flor d'ametller, amb pom i flor. I així mateix, els sis braços que sortiran del lampadari. El tronc tindrà quatre calzes, també en forma de flor d'ametller, amb poms i flors. Un pom sota els dos braços que sortiran del lampadari, un pom sota els dos altres i un pom sota els dos braços restants. Així, amb els sis braços que sortiran del lampadari. Els poms i els braços formaran un sol cos, tot ell serà d'or pur amartellat. Li faràs set gresols i els penjaràs de manera que il·luminin a l'altra banda de cara. Els mocallums i els platets seran d'or pur. Per a fer el lampadari, amb tots els accessoris, empraràs un talent d'or pur. Para compte de fer-lo d'acord amb el model que se t'ha mostrat a la muntanya. Aquesta referència a la flor de l'ametller s'ha relacionat amb el sexe femení present en les estatuetes d'Aixerà i en els ametllons. Recents estudis han establert una relació de la menorà amb la iconografia i els textos relatius als arbres sagrats en l'antic Pròxim Orient. La menorà, en forma i detall, pertany a la forma convencional de representar la santedat de la vida vegetal. Ha estat reconegut pel llenguatge emprat per descriure la menorà i a causa de la seva aparença com una tija engruixida o l'eix que projecta les branques. Per tot, s'assembla molt a un arbre estilitzat. La visió de Zacaries amb arbres que flanquegen la menorà potser conserva el significat original de la forma de la planta imbuïda de santedat. Llegim. L'àngel que havia parlat amb mi va tornar i em va despertar com un a qui es desvella del seu son i em va dir, què veus? Li vaig contestar, he mirat i he vist un canelobre tot d'or que té un setzill al capdamunt, set llànties damunt el lampadari i set brocs per a les llànties que són a sobre. Al seu costat hi ha dues oliveres, l'una a la dreta i l'altra a l'esquerra. Aquestes set llànties són els set ulls del Senyor que observen tota la terra. Encara li vaig preguntar què signifiquen aquestes dues oliveres que hi ha a la dreta i a l'esquerra del canelobre. A més, li vaig fer aquesta segona pregunta. Què són les dues branques d'olivera que hi ha al costat dels dos brocs d'or que serveixen per a vessar l'oli daurat? Per resposta em digué, no saps què signifiquen aquestes coses? Vaig contestar, no, senyor meu. I ell em digué, aquests són els dos ungits que estan davant el Senyor de tota la terra. En una il·lustració de la menorà com l'arbre de la vida, mostra com la tija i les branques indiquen les diferents xefirot, emanacions de Déu, que a la cabalista són la base de l'estudi de la saviesa eterna. I de tot plegat en podem treure les següents conclusions. Les idees sobre el culte a una deessa hebrea en alguns cercles de l'antiga religió hebrea són molt recents i tot just està acceptat el seu estudi atès que pot arribar a modificar moltes visions tradicionals i conductes que se'n deriven. Aquí hem suggerit
que la religió hebrea conté una figura divina femenina, Asherà, que va poder haver estat la consort de Déu Javé, i també era intercanviable amb l'arbre de la vida. Aquest últim està representat per la menorà, el canelobre de set braços, símbol religiós del judaïsme, en connexió amb l'aspecte femení de la divinitat que s'ha perdut. Fins les troballes arqueològiques del segle XX, se suposava que els 40 textos de la Bíblia hebrea que fan referència a Asherà es referien als objectes de culte de fusta relacionats amb antigues deesses orientals associades als arbres. Es pot percebre en els textos bíblics qualsevol referència a la figura de la deessa Asherà per propi dret i, sens dubte, com una deessa dels hebreus que va ser condemnada. Aquesta idea va guanyar en consistència a causa dels descobriments arqueològics. En primer lloc, els textos cananeus ens han fet adonar d'una deessa mare poderosa, anomenada deessa Asherà. Després, les il·lustracions i inscripcions que vinculen Javé i Asherà junts en el temps bíblic en una forma que podria ser interpretada com a suport a la idea d'una parella divina. Això és totalment contrari a la visió acceptada del monoteisme diví expressat exclusivament en gènere masculí. Estava clar que la descripció original d'Asherà com aliena a la religió hebrea no es podia sostenir. Ella havia estat, sens dubte, una deessa cananea i era possible que fos una deessa hebrea. A més, s'ha observat que un arbre sagrat o còsmic assistit per animals era un tema constant en la iconografia de l'antic Pròxim Orient. El lloc de culte de Tanakh va donar les indicacions més importants que l'arbre podria ser reemplaçat per i era intercanviable amb una figura femenina, una deessa, amb alguna evidència que podria ser Asherà. L'arbre de la vida va ser considerat, en general, com seu del que és diví, font de fecunditat i aliment no només de la vida en aquest món, sinó d'esperança d'immortalitat. En aquest context, la història del Jardí de l'Edén ha donat lloc a investigacions acadèmiques sobre el seu polèmic origen. Podrien els textos que han estat escrits com a retòrica contra el culte d'una deessa provar que es tracta d'Asherà? Amb el temps, la idea d'una figura divina femenina en el centre del judaïsme s'havia oblidat totalment, excepte dins de la càbala, una forma secreta mística de la religió. Central a aquest sistema és el concepte de l'arbre de la vida on les 10 emanacions estan embolicades en la glòria de la divinitat femenina Shekinah. La praxi a la càbala inclou la identificació de l'arbre de la vida amb la menorà. Es pot suggerir raonablement que es poden percebre ressonàncies entre la menorà i la figura bíblica d'Asherà, ella mateixa molt possiblement relacionada amb l'arbre de la vida. També ens hem referit a la història del Jardí de l'Edén i als analistes que consideren que va ser composta com una polèmica contra el culte d'Asherà. Tornant a la pregunta original, va ser la història de la negació de l'arbre de la vida als éssers humans del Gènesi una prohibició de l'adoració de la deessa Asherà? Pensem que estem cada cop més a prop de donar una resposta afirmativa. És, si més no, un primer esquema de pensament per desconstruir el monoteisme patriarcal i introduir la dimensió femenina en el simbolisme diví. Un darrer text ens ho pot confirmar. I Sió ha dit: Javé m'ha abandonat, el meu senyor m'ha oblidat. És que una dona pot oblidar el seu infantó, la qui està embarassada al fill del seu ventre? Però ni que se'n trobés una que l'oblidés, jo no t'oblidaré mai a tu. Un cop suprimida Asherà, l'atribut femení va passar a Javé, un ésser híbrid que pren de tots per tal d'esdevenir un únic déu. Tots els déus en un sol déu. Javé, doncs, també compleix el rol de mare. És el mateix que ha passat
amb Alà i la seva esposa Alat.